a l'Institut d'Estudis Catalans per aquesta jornada sobre la crisi econòmica i reconstrucció nacional segles XV-XX. Aquesta és una de diverses jornades que darrerament hem fet a l'Institut, promogudes per el professor Jaume Sobrequés, que és president d'una de les filials de l'Institut, la Societat Catalana d'Estudis Històrics, i a més del Centre Històric Contemporani de Catalunya. Quan les activitats de les nostres filials demanden un espai per fer una activitat com aquesta, naturalment que els hi cedim. Però jo diria que no és aquesta la raó bàsica per la qual aquesta jornada es fa avui aquí, sinó perquè el tema de la jornada és d'interès, no només pels historiadors, sinó en vista de la situació actual, per aprendre del passat, i això els nostres historiadors de la casa i de fora doncs, en saben força, ens poden donar moltes indicacions, tal com es veu el programa, i per encarar un futur que sempre, jo no sé si això és una maledicció divina o no, sempre és brillant després d'una ensulciada forta política, econòmica, bèl·lica, com ha passat més d'una vegada. De manera que qui han de parlar són els ponents d'avui, però vull agrair a Jaume Sobrequés el fet de que, de nou, una activitat d'aquestes la porti a l'Institut i, doncs no ho sé, potser veient que la sala no està plena, potser haurem de veure de quina manera en fem la difusió, perquè ens passa també amb les nostres activitats, no només les conjuntes, sinó les que fem aquí, que creiem que són de molt interès per aspectes diferents i cal dir allò que es diu sempre, que el públic és escàs, però de molta qualitat, però això no en tenim prou. Volem, com que es posa molt d'esforç en convocar experts en cada un dels àmbits que ens explicaran allò que creuen que s'ha de difondre, és una llàstima que el públic no hi sigui. Després, per sort, les ponències són publicades i estan a l'abast de més gent, però, en fi, alguna cosa haurem de fer des de l'Institut, no sé si des del centre, des de la Generalitat, perquè és cert que a Barcelona cada dia hi ha moltes coses, potser massa, però tot i així no sé si és una indicació dels temps aquesta baixa assistència. En tot cas, insisteixo, la temàtica és prou interessant. Jo tinc una altra cosa a les 10, de manera que els acompanyaré només aquest quart d'hora, però ja estaré a la guait, aviam si puc treure el cap després un momentet. Moltes gràcies, Jaume, com vulguis. Bé, moltes gràcies, president, per acollir-nos. No és l'expressió correcta, perquè jo estic a casa. I, per tant, jo diria gràcies per acollir-me si n'és a l'Ateneu, per exemple, que no en soc soci. Però a l'Institut d'Estudis Catalans soc a casa. Tot en tot, sí que gràcies, president, per ser aquí, perquè sé que tens molts actes, hi ha moltes seccions, hi ha 20 i tantes societats i, per tant, les activitats de l'Institut són, com es veu per la informació que rebem periòdicament, infinites, no? I suposo que el president no pot abastar-ho tot. Gràcies també als ponents que heu acceptat de parlar en aquesta jornada. Aquesta jornada té molt d'interès. I aquesta jornada no és una jornada escèptica. Mai la història no és una cosa escèptica. Malaventurat aquells historiadors que es consideren objectius i escèptics actualment. Però el procés en què vivim, la situació econòmica i política en què vivim, exigeix una reflexió sobre el passat per veure quins elements al llarg de la nostra història s'han anat produint en situacions sempre diferents, sempre diverses, però amb alguns factors comuns. Aquesta jornada, per tant, que neix, és una, com que som pocs, diríem, i de confiança, ho he de dir.
aquesta jornada absolutament rigorosa i científica neix per una voluntat expressa de la Conselleria de Presidència de la Generalitat de Catalunya. El conseller Quico Homs un dia ens va cridar la doctora Mercè Morales i a mi i ens va plantejar el que jo he plantejat en els ponents d'alguna manera, no? És a dir, Catalunya viu una situació política i econòmica molt dura, molt punyent, molt negativa, i vol tirar endavant, i vol volar, com diu un dels ponents, no? Referit a la... Vol volar, vol superar això. Com veus aquesta situació al llarg de la història? Home, doncs la veig claríssima. La Mercè Morales i jo li vam dir, tenim claríssim. Catalunya ha viscut grans períodes o molts o durs períodes molt durs de crisi política que han destruït pràcticament el país i han sobrevolat, han sobreviscut. No? I aleshores, en base a aquesta filosofia genèrica, vàrem elaborar les ponències que avui desenvoluparem. I les vàrem xifrar en alguns moments, probablement n'hi ha d'altres, no? En fi, de la poc que conec una mica amb rigor, la crisi de la baixa edat mitjana, una guerra civil devastadora, la més llarga guerra civil que ha patit mai Catalunya, no la més sagnant, però la més llarga guerra civil, el país destrossat, amb una crisi política de les relacions entre el poder de la monarquia i les institucions d'autogovern, és a dir, una conjuntura general, aquella la dita crisi de la baixa edat mitjana, un tema que vam parlar molt, és a dir, i doncs es produeix en un cert moment un redreç d'aquesta situació. Per dir-ho de pressa, ens ho explicarà el Gaspar Feliu. No? I és clar, tots sabem, la segona meitat del segle XVII va ser catastròfica per Catalunya. Des del punt de vista de les guerres internes amb la monarquia, des del punt de vista de les guerres permanents en França que van sagnar el país, des del punt de vista de la crisi institucional i política, de les dificultats de relacions amb el poder, etc. Un moment realment tremendo. I en canvi, sembla, jo diré en Valls, que al final de segle hi ha una voluntat de redreç, de que el país vol sobreviure una mica per l'esforç propi. Aquest seria una mica el leitmotiv, el missatge, si em permeteu, polític, de dir que l'esforç del poble català, doncs l'esforç de la ciutadania, l'esforç del teixit industrial, comercial, financer del país, ha aconseguit, molt bé, i el segle XVIII, què us hem de dir? Que ja ho sabeu, una guerra tremenda, sagnant, una situació política horrorosa per Catalunya, la fi de l'estat català, la crisi econòmica, una guerra que dessagna el país, i en canvi, a partir d'aquell moment, doncs hi ha un redreçament econòmic, és fruit d'una conjuntura internacional o és fruit d'un esforç també de la societat catalana? Bé, això ja ens ho direu vosaltres, però és evident que hi ha un rebrot en aquesta situació. Que el segle XIX no va ser favorable políticament per Catalunya i en canvi vàrem ser capaços de fer una revolució industrial que va modernitzar el país, etc. etc. No? I el franquisme. El franquisme va ser políticament catastròfic, econòmicament molt. I en canvi, a partir dels anys 60, bé, doncs Catalunya doncs, intenta reconstruir el seu teixit industrial, la segona o la tercera revolució industrial, això ja ens ho direu, i per tant, molt bé, i ara una mica igual, una crisi política tremenda, un espoli econòmic tremendo, una sagnia econòmica del poble català tremenda, i ens trobem davant d'una conjuntura en la que hem de sobreviure, i no solament sobreviure, sinó treure pit, tirar endavant i construir
una societat més moderna, més progressista, més benestar econòmic, etc. Són alguns dels moments, diríem, que abordarem en aquest simposi. A vegades, amb més preguntes. Jo sempre dic que més val una pregunta intel·ligent, encara que no tingui resposta immediata, que una falsa resposta fàcil i que no respongui a cap realitat ni aclareixi ni clarifiqui res. Probablement, en una temàtica com aquesta, tots ens haurem de fer moltes preguntes. Algunes tenen resposta, les han tingut historiogràficament, d'altres potser no la tindran tan clara. En tot cas, aquest és l'objectiu d'aquest simposi. A mi m'agradaria, o jornada, no sé com en diguem ara, jornada, sí. El simposi va ser una història que sortirà. Lluís Duran, que és el coordinador que està per allà, sortirà en un període inferior a un mes un volum de 800 planes amb els treballs erudits, científics, anotats, del que va ser aquell famós simposi de l'Espanya contra Catalunya. Alguns dels que esteu aquí hi vau estar implicats d'una manera o d'una altra. Vull dir que nosaltres, i a més a l'Institut, la Societat, el Centre d'Història Contemporània, tenim l'obligació d'abordar els temes amb el màxim rigor, però no d'una manera escèptica. No d'una manera escèptica. I per conseqüent, si el treball que fem avui, que fareu avui, pogués algun dia ser publicat amb tot l'aparell crític, amb tot l'aparell científic, amb el temps que calgui prendre's per aconseguir-ho, el butlletí de la Societat Catalana d'Estudis Històrics, com hem fet en tantes i tantes jornades, ara surt el de la via catalana que vaig fer a Tarragona. Ja està. Doncs ja està. Vull dir, com tantes vegades hem fet, doncs en aquest sentit, l'esforç d'avui i aquesta poca assistència de públic a la que feia referència el president, us he de dir la veritat, a mi m'importa menys. Si aconseguim, gràcies a l'esforç, que això es traduís un dia, amb el temps que calgui, amb el suport que calgui, en uns treballs erudits científics que expliquessin el que hem fet aquí, i això es pugui enviar als 250 socis entre la societat, els membres de l'Institut, els intercanvis que fem amb universitats, etc., es poguessin enviar aquests 300 o 400 exemplars de llibres que són, que a més estan a internet, em sentiria pagat i satisfet més enllà de que a tots ens agradaria tenir, com deia el president, un nombre més gran d'assistents. Bé, res més, jo us agraeixo molt, perquè sé que tots els que esteu implicats en això, en fi, a meva part d'amics, sou gent molt sol·licitada, a vegades el mor recau sempre en els mateixos, de tots els que parleu avui, em penso que no sé si n'hi ha, no crec que n'hi hagi cap, el qual des del Centre d'Història Contemporània, des de la societat, no l'hàgim requerit més d'una vegada. Jo crec que n'hi ha com el Pere, el Jordi Català, el Gaspar Feliu, el Francesc Valls, no sé qui hi ha més per aquí, tots aquests són persones que ja heu predicat en actes organitzats per la, avui l'Eva ve de públic, no? L'Eva ve de públic, però també ha estat requerida sovint i, per tant, això fa que aquest emprenyadoret que es diu Jaume Sobre què és i que per molts anys tingui la força i la il·lusió per fer-ho, doncs us agraeix molt sincerament aquest esforç. Ara farem un break de 5 justos minuts per acomiadar el president i proseguirem la sessió. Moltes gràcies. Moltes gràcies per la vostra assistència.
Jo us aniré presentant els ponents, penso que pels que som ja ens coneixem prou, però igualment farem la presentació del doctor Gaspar Feliu, com sabeu, catedràtic de la Facultat d'Economia i Empresa de la Universitat de Barcelona. Va fer la seva tesi doctoral sobre l'Europa preindustrial, en concret el domini territorial de la seu a Barcelona entre els segles IX i XI. Entre les seves línies d'investigació han estat, i són algunes, les economies preindustrials, feudalisme, les relacions entorn a la terra a l'època precapitalista, història comptable i bancària, història dels preus i història de la població, entre altres. Ha publicat, com sabeu, nombrosos articles en revistes científiques, citaré només uns quants, com El comerç català Orient, a la revista d'Història Econòmica, La demografia baix medieval catalana, aspectes de la formació del feudalisme a Catalunya i els antecedents de la remensa i els mals usos. Entre els seus llibres destaquen un llibre en col·laboració, Pesos, mides i mesures dels països catalans, El funcionament del règim senyorial a l'edat moderna, l'exemple del Pla d'Urgell, i Preus i salaris a la Catalunya moderna. En l'actualitat està treballant sobre taula de canvi i en la conferència d'avui el doctor Feliu ens farà una ponència d'aproximadament 3/4 d'hora sobre crisi política i econòmica i regressament en el trànsit a l'edat moderna. Professor Feliu. Moltes gràcies per aquesta presentació que m'ha deixat com un tastaulletes, per el que soc, no ho puc negar. I com que en principi el guió deia que tenia una hora, doncs jo he preparat una hora. O sigui que, no, que no sé si les meves forces encara donen per una hora, però en fi, ho intentaré. Bé, la crisi de la baixa edat mitjana és un lloc comú en la historiografia catalana. A la vegada és també un tema objecte d'àmplies discussions. En canvi, el redreçament ha estat menys tractat. I és que no resulta fàcil parlar de recuperació quan aquesta no arriba gaire lluny ni en l'aspecte polític ni en l'econòmic. La grandesa medieval catalana es va esvair per no tornar. En l'exposició del tema, com podreu veure doncs, l'enunciat, em guiaré per la coneguda seqüència de Pierre Vilar. La guerra surt de la crisi, la guerra porta la crisi al seu punt àlgid, la crisi sobreviu a la guerra i els primers esforços del redreçament. I afegiré només una introducció sobre la crisi i un darrer punt sobre la recuperació. Hem de parlar de crisi o hem de parlar de crisis? No em sembla defensable, i ho he escrit repetidament, la proposta de Vilar d'una crisi global integrada i de més d'un segle de duració. Però no es poden negar diversos moments de crisis ni diverses crisis sectorials, tant polítiques com socials i econòmiques. En tot cas, hi ha un moment en què la crisi es fa més global i més profunda. I és el segon terç del segle XV, per tant, és a les vigílies de la guerra. És sobretot una crisi econòmica urbana i una crisi social al camp. O sigui, l'economia urbana en decadència i els problemes al camp a causa de la lluita dels pagesos per la llibertat i també del benestar. La crisi de l'economia urbana s'origina en les dificultats que va experimentar el gran comerç català gairebé simultàniament a Orient i a Occident. El negoci es basava en la distribució de productes orientals i de draps de luxe estrangers, sobretot del nord d'Europa, i també de draps propis, bàsicament en el món mediterrani, si bé les relacions comercials abastaven les costes atlàntiques fins a Flandes. Els canvis principals que van entorpir aquest negoci van ser a Orient les guerres i destruccions que van acabar amb la creació del sultanat mameluc d'Egipte el 1428,
però que abans havien tingut efectes tan importants com la destrucció o l'incendi de Damasc. A conseqüència d'aquest conjunt de guerres, que provenen de la destrucció de l'imperi de Tamerlà, el món oriental va quedar arruïnat i la relació directa amb Egipte resultava poc segura, també perquè l'Orient es va omplir de pirates catalans i això tampoc no ajudava al comerç, de manera que la relació resultava poc segura i, a més a més, comercialment poc efectiva. Orient estava arruïnat i no comprava, no hi havia manera de col·locar quasi bé res. De manera que els viatges, en lloc d'acabar a Alexandria o a Damasc, com era habitual, acabaven ara a Rodes o a Xipre. I, per tant, els productes orientals encara fluïen, però encarits, i, com dic, es feia difícil vendre allà gran cosa, per tant, el negoci quedava així eixalat per aquesta banda. A Occident, els mals van venir, sobretot, de la política proteccionista de la monarquia francesa, que va impedir als mercaders catalans que els va barrar el pas al mercat d'espècies de Tolosa de Llenguadoc, l'any 1436. Però si tot això no n'hi havia prou, durant els 10 anys de guerra per la conquesta de Nàpols, 1435-1445, moltes naus van ser retingudes a la Mediterrània Occidental i d'aquestes moltes també es perderen. El gran comerç no es recuperaria mai del tot, però tampoc es pot parlar d'ensorrada, sinó més aviat d'una disminució dels beneficis en els dos extrems del trajecte. La crisi, aquesta crisi, doncs, sobretot de venda a Orient, va afectar també el principal producte de la manufactura urbana, o sigui, va afectar la draperia, que va patir escanyaments de la demanda, amb les conseqüències acostumades de caiguda de preus i de salaris i d'atur, i també, evidentment, doncs, de malestar polític. Tot i això, es van continuar exportant quantitats importants de drap, sobretot tant a Occitània com al sud d'Itàlia. De fet, al mercat de Tolosa, una vegada no s'hi va poder acudir amb espècies, la venda de draps va créixer molt, però el sector va experimentar una doble transformació. La demanda exterior es desplaça més aviat cap a draps més senzills, teixits barats, i s'observa a la vegada, i en relació amb això, un important creixement de la manufactura rural. L'especialització tendia a que els draps de més qualitat es fessin a Barcelona o a altres ciutats, mentre que el món rural proveïa de draps més senzills. D'altra banda, a Barcelona, la disminució de la draperia es va intentar compensar, o simplement van créixer al mateix temps, altres sectors com el corall, el conjunt d'indústries de la pell, que és un dels sectors més mal coneguts, i aquí que tenim un especialista per l'edat moderna, doncs potser que tirés una mica enrere i s'hi dediqués una mica, i també manufactures com el sabó, etc. La crisi no provoca, doncs, una ensorrada de l'economia catalana, que al llarg del segle XV en conjunt creix, i creix bastant, però sí que alenteix el creixement fins a provocar un endarrerament relatiu respecte als principals competidors. D'altra banda, el malestar econòmic, la crisi, afecta els ingressos de particulars, d'institucions i de la mateixa monarquia, i enverint així els tres grans conflictes que encaminaran el país cap a la guerra. La pugna entre l'autoritarisme monàrquic i la defensa dels drets tradicionals, o sigui, de les constitucions, per part de les classes dirigents del país. En segon lloc, el conflicte remença. I, finalment, els enfrontaments pel poder municipal, en especial la lluita a Barcelona entre la Viga i la Busca. Problemes complicats, a més, amb l'avidesa de diners per part del rei. L'autoritarisme monàrquic comença, per dir-ho, existeix sempre. Tots els reis tenen topades amb les corts, però es fa més evident, doncs, amb el canvi de dinastia. De fet, la historiografia catalana
havia posat tradicionalment l'inici de la decadència en aquest canvi de dinastia. Tant Vicenç com després Vilar van demostrar que el canvi de dinastia no era la causa de la crisi. Però potser podem afegir que tampoc no va contribuir a evitar-la, ben al contrari. Els Trastàmares van acceptar i van respectar el poder paccionat vigent a la Corona d'Aragó, tampoc podien fer altra cosa, però s'hi van adaptar amb dificultat. Tant per una concepció diferent de l'exercici del poder, que portaven de Castella, on el poder del rei tenia menys traves, com perquè l'autoritarisme monàrquic era la tendència general a l'època. Culminaria, com és prou sabut, doncs, el príncep de Maquiavel, que teoritzaria la nova situació. De retop, la inclinació autoritària de la monarquia va generar com a anticòs una defensa puntillosa de les Constitucions de Catalunya, o sigui, de la legislació vigent i pactada, que representaven a la vegada una muralla contra l'autoritarisme i una defensa dels privilegis de la classe dirigent, o sigui, de les seves llibertats. El xoc per l'exercici del poder es visualitza sobretot en les reunions de corts i, com diu Vilar, en part, en una part important, era degut a que les prioritats de la monarquia havien deixat de ser les de les classes dirigents catalanes. Ni els interessos de la dinastia a la Corona de Castella, tot l'assumpte dels infantes d'Aragón, que acostumem a deixar de banda però que és molt important dins de la política catalana, ni la lluita d'Alfons IV per forjar-se un regne propi a Nàpols, no entraven en els interessos polítics ni econòmics dels regnes de la Corona d'Aragó i en especial de Catalunya. Ni tampoc a la inversa. La inscripció al frontispici del Castello Nuovo de Nàpols és ben expressiva. Alfonsus Rex Hispanus. I el regne va ser considerat propietat privada del monarca, no va ser unit a la corona, va ser per un fill natural del rei, tot i que havien estat els súbdits de la corona, de grat o per força, els que li havien proporcionat la major part dels mitjans perquè pogués ser efectiva la conquesta. Pitjor encara, davant l'oposició dels poders del Principat a finançar l'expansionisme alfonsí, el rei va optar per dues formes d'actuació que no van fer més que enrarir l'ambient i que estan clarament en els fonaments de la guerra. D'una banda, va afavorir els grups oposats a les classes dirigents tradicionals, tant els pagesos de Remensa com les oposicions municipals, i, pitjor encara, es va acostumar a mercadejar les seves decisions polítiques a canvi de diners, mudant de parer quan l'altre bàndol pagava més per resultar afavorit. La venalitat del rei va contribuir sobretot a enverinar fortament el conflicte Remensa. Segurament per sort, però fins ara no toca. Parlem, doncs, ràpidament del conflicte Remensa. No hi ha cap dubte de que va ser no només una de les causes principals de la guerra, sinó també, encara més, un factor decisiu en el seu desenvolupament i en el seu allargament, i encara una de les raons més importants de les dificultats posteriors per a superar la crisi. Per entendre el desenvolupament del conflicte, cal tenir present que no es tractava d'una qüestió entre remenses i senyors jurisdiccionals, com de vegades es confon, mateix Vicenç no ho deixa gaire clar, sinó entre remenses i senyors alodials, o sigui, entre propietaris de la terra i els pagesos que conreaven aquesta terra. Les dues senyories podien estar unides en una mateixa mà, però no sempre era així. Més aviat, que estiguessin en la mateixa mà, era més l'excepció que no pas la regla. De fet, el senyor alodial, almenys el senyor alodial directe, perquè també hi havia una cadena de subestabliments, podia ser un burgès, un altre pagès, i fins i tot, en alguns casos, trobem alguns casos en què el senyor de remenses és un altre remensa. La remensa tampoc no comportava obligatòriament els mals usos, necessàriament, tot i que la unió dels mals usos i la remensa era la situació més corrent.
Finalment, també convé recordar, o potser no en aquest àmbit, però en fi, val la pena dir-ho, que remensa no equivalia a pobresa. Sovint els remenses eren pagesos relativament benestants. El desenvolupament del conflicte és prou conegut. La Pesta Negra va permetre a la pagesia disposar de més terres i en millors condicions. Bastants pagesos, remenses o no, van poder afegir al seu mas els masos abandonats, o sigui, els remenats masos rònecs. La millora de la situació de la pagesia va impulsar les aspiracions a l'abolició de la servitud. El temps de la servitud és ja passat, deien els remenses, ni que fos per mitjà d'un rescat col·lectiu. El conflicte es va enverinar cap a 1380, sobretot, per l'aspiració dels senyors a recuperar els masos rònecs i pel designi de la monarquia també de recuperar les jurisdiccions venudes, sobretot en temps de Pere el Cerimoniós. Venudes a carta de gràcia, o sigui, venudes amb dret a recuperar. La primera meitat del segle XV trobem capítols de cort reforçant la posició dels senyors, l'any 1413, l'any 1432, intents fallits de la monarquia per abolir la servitud, com el 1414, i pressions reials perquè els pobles aportessin els diners necessaris per a redimir les jurisdiccions alienades, o sigui, perquè poguessin tornar a la jurisdicció reial. Amb aquesta finalitat, el rei permetia les reunions de pagesos i la formació de sindicats que havien de recollir els diners doncs, per poder pagar al rei. Aquests serien els grans instruments de la lluita remensa, les reunions i els sindicats. Però, tot i així, molts pobles es negaven a pagar, sobretot els pobles amb més volum de pagesia de remensa. Sense l'alliberament de la servitud, el canvi de jurisdicció els afavoria molt poc, no valia la pena la despesa. Això va predisposar el rei en favor de les aspiracions dels remenses. Això, i potser encara més, que els remenses estaven en disposició d'oferir al rei diners que les corts sovint li escatimaven. Tot i topades anteriors, el gran enfrontament va començar el 1446, just després de la conquesta de Nàpols, quan el magnànim, amb les arques buides, carregat de deutes i enfrontat a noves guerres a Itàlia, va prendre la decisió de fer capbrevar els béns reials, des de castells a masos, passant per viles i llocs, amb la finalitat de recuperar aquells, els tenidors dels quals no poguessin mostrar títols de cessió o de compra fefaents. Naturalment, els senyors s'hi van oposar. Molts d'ells tenien aquests béns des de feia segles i no disposaven de cap títol en aquell moment. Al mateix temps, a més, agents del rei convocaven reunions de pagesos per tractar d'obtenir 64.000 florins, que es va convertir gairebé en una xifra mítica, 32.500 lliures, per al recobrament del conjunt de les jurisdiccions a canvi de l'abolició de la remensa i dels masos. Van seguir una sèrie de disposicions reials contradictòries i interessades en favor dels uns i després dels altres, però el 1450 es va produir un fet bàsic. El rei va permetre als pagesos presentar plets en demanda de l'abolició de la remensa i dels masos davant la Reial Audiència, fet al qual els senyors s'oposaren fèrriament, considerant que els seus drets no podien ser discutits, que eren drets constitucionals. Per forçar els senyors, el rei dictà el 1455 una sentència interlocutòria per la qual es suspenia el cobrament de remenses i mals usos, o el pagament, mentre els senyors no acceptessin la via judicial. El rei encara es torna fent enrere davant d'una nova oferta monetària de les Corts, però el 1457 va renovar, a finals del 1457, va renovar la sentència interlocutòria. Com ha demostrat Rosa Lluch, els pagesos van deixar de pagar a partir d'aquest moment. Per tant, la servitud
de facto, estava abolida en el moment en què va començar la Guerra Civil. Però els rebenses sabien prou bé que els diners podien induir el sobirà a revertir la situació, com va passar amb Ferran II el 1481. Per tant, les pèrdues dels uns i les pors dels altres farien inevitable la Guerra Civil. En realitat, des de 1455, i en especial des de 1460, grups remenses armats i organitzats proclamaven la revolta contra els senyors a l'Empordà i a la muntanya de Girona. L'altre conflicte que va portar cap a la guerra va ser el conflicte urbà, sobretot a Barcelona, a tots els municipis, però, en fi, hem d'exemplaritzar i coneixem millor el cas de Barcelona, i és on va ser més intens, on pren el nom, doncs, del conflicte entre la busca i la viga. El sistema d'elecció de consellers que disposaven del poder reial al municipi facilitava el repartiment dels càrrecs, oficis i negocis municipals entre els membres d'un grup reduït de famílies, l'anomenat patriciat urbà, que es consideraven la viga que sostenia el municipi. Mentre l'economia urbana va funcionar sense massa entrebancs, la situació provocava queixes de mal govern i incidents aïllats, però amb la crisi va congriar, això tot això es va congriar en una verdadera oposició que prendria el nom de la Busca, o sigui, l'Estella. De fet, la Busca aixoplugava dos grups d'interessos més aviat divergents, units per la seva oposició a la viga. D'una banda, el sindicat dels tres estaments, mercaders, artesans i menestrals, diríem petits mercaders, artesans i menestrals, que va ser reconegut el 1449, però que ja portava anys funcionant, de tendència i que era de tendència radical. D'una altra, un grup de persones i famílies que, havent aconseguit una situació econòmica propera a la del patriciat urbà i fins i tot més dinàmica en molts casos, restaven exclosos del poder polític. Era la Busca moderada que va gaudir del favor de la monarquia i a la qual va correspondre sempre la representació del moviment. Les inscripcions a la Viga i la Busca no són tallants, com no són en cap partit polític, però la Viga agrupava principalment el patriciat urbà, defensor i beneficiari del sistema vigent d'elecció dels consellers, rendista i o interessat en el gran comerç, espècies i draps estrangers, i per tant partidari de la llibertat de comerç i d'empresa, i de la intocabilitat de la moneda. En la Busca, en canvi, confluïen els artesans i comerciants interessats en la producció pròpia. D'altra banda, desitjosos d'acabar amb la corrupció municipal i de ser admesos al regiment de la ciutat, i partidaris d'imposar mesures proteccionistes i de reformar la moneda com a instruments per a sortir de la crisi. Alfons IV es mostrà procliu a les aspiracions de la Busca, potser per convenciment, però sense cap dubte per interès propi. D'una banda, s'esperava que el proteccionisme millorés la producció i amb ella, diríem, la base imposable, encara que sigui utilitzar un terme molt modern. D'altra banda, la reforma monetària l'afavoria com a deutor i, a més, confiaven que els homes de la Busca li agraïssin el seu favor amb una millor disposició a concedir-li donatius. De fet, un dels primers actes va ser retornar a la corona al comtat d'Empúries, que ja era un regal bastant qualificat, bastant notable. D'altra banda, els homes de la Viga molt sovint s'alineaven a les Corts amb els estaments privilegiats, sobretot en l'oposició a la monarquia a l'hora d'oposar-se a les seves peticions de diners. De manera que trencar el monopoli de la Viga al municipi de Barcelona significava també esquerdar l'oposició a les Corts. Tot i això, i tot i que la corrupció i sobretot el dèficit municipal, en especial el fort augment que aquest va tenir els anys 1447-1452, feien la situació insostenible per a la Viga, l'afeblien molt, però canviar la normativa només estava en mans del rei. I per ordre seva, l'any 1453, el governador general Requesens
va suspendre el nomenament estatuari dels consellers, va donar un cop de mà en aquest sentit, i va nomenar un Consell d'Homes de la Busca. Un cop al poder, la Busca va intentar rebaixar el dèficit eliminant alguns càrrecs i rebaixant el sou als funcionaris. A tots ens sona, no? El 1455, una nova reglamentació per a l'elecció dels consellers va democratitzar el municipi. D'una banda, permetent als menestrals entrar al Consell de Cent, entrar al Consell, i per una altra, donant un poder de fiscalització més gran que abans al Consell de Cent. Va ser aleshores que es van emprendre les reformes econòmiques més importants, com tornar a posar en vigor les mesures proteccionistes de la Constitució a béns acord de 1422, tot i l'oposició de la Generalitat, i també la reforma monetària. Tot plegat no va ser però suficient per a impulsar l'esperada recuperació de la producció i el comerç, i els buscaires, a més, tristament, aviat van caure en els vicis que criticaven els homes de la viga, en especial en els abusos en el forniment del blat, amb el consegüent increment del dèficit municipal, com ha demostrat molt recentment en un estudi molt interessant Pol Serraïma. Tot plegat va debilitar i desprestigiar la Busca. Els canvis de bàndol van permetre a la viga recuperar el 1460 el poder municipal, des del qual tindrien un paper molt actiu en l'enfrontament a la monarquia i la guerra civil. El problema monetari, faré un petit incís, perquè no sempre ha estat ben entès. De fet, fins als treballs relativament recents de Miquel Crusafont, les idees anaven per una altra banda. Explicar-ho vol més temps del que disposo, per tant diré només quatre cops de brotxa. No es tracta d'una qüestió de moneda forta, volguda pels importadors, contra moneda dèbil, preferida pels exportadors, ni encara menys d'una gloriosa era del croat contra una decadent era del florí. El problema real era que 12 diners tenien el mateix valor que un croat, tenien per llei el mateix valor que un croat, però contenien menys plata. I, segon problema, que la paritat or-plata dels respectius valors del croat i del florí feia que l'or fos a Catalunya relativament barat i, per tant, desapareixia de circulació. La viga defensava el manteniment dels valors tradicionals per un estricte conservadorisme, però també pel fet que revalorar croats i florins significava una pèrdua per als creditors, atès que tots els contractes o les partides bancàries estaven fixades en diners. Però aquesta política conservadora no conservava res, perquè en realitat provocava la desaparició de la circulació de croats i florins substituïts per monedes estrangeres, sobretot franceses, de menor valor real, encara que correguessin pel mateix valor de canvi. Com sempre, la moneda dolenta doncs substituïa la bona. La Busca propugnava la fixació de valors nous més d'acord amb el mercat i amb els sistemes monetaris veïns. I a més, també propugnava aquest canvi perquè, com a deutors, la devaluació del diner els afavoria. El desllorigador del problema es va trobar el 1456. El croat va passar de 12 a 18 diners, o sigui, el diner va perdre una tercera part del seu valor, i el florí d'11 a 13 sous. Tot plegat vol dir que el diner respecte al florí va perdre un 44% del seu valor anterior. Per a pal·liar l'impacte d'aquesta devaluació, almenys davant dels que podien oposar-s'hi amb més força, les quantitats depositades, anotades, diríem, a la taula de canvi de Barcelona van ser augmentades en 2 sous i 8 diners per lliure, un 13,33%, percentatge que era una mica inferior a la meitat de la pèrdua.
També es van prendre mesures semblants sobre censals, sobre algun tipus de contractes municipals. Així s'aconseguí una estabilitat monetària ben acceptada, però que aviat tornaria a ser desballestada per la guerra. I ara ens trobem davant de la gran pregunta. La guerra surt de la crisi? Tot i els problemes i enfrontaments presents en la societat catalana, a la mort d'Alfons el Magnànim l'any 1458, res no feia pensar en un conflicte imminent. De fet, la guerra no esclata en un moment de crisi econòmica. Ben al contrari, com va demostrar Del Trepo, a partir de 1456 s'havien reprès les relacions comercials amb Egipte i, per tant, era un moment de bones perspectives per a l'economia urbana. La crisi afectava, això sí, els senyors de remences que continuaven sense cobrar les seves rendes. Però això, tot això un conflicte intens, era un conflicte local i sectorial. Per ell sol no hauria provocat una guerra global. La guerra, doncs, no surt d'una crisi econòmica present, sinó, sobretot, d'una crisi política, tot i que aquesta, en els seus diversos aspectes, té rerefons econòmic. De tota manera, les diferents topades que hem vist abans només havien acumulat els materials inflamables. L'espurna que va encendre el conflicte va ser l'atzar. La guerra no hauria esclatat sense la qüestió del príncep de Viana, que va portar al paroxisme l'enfrontament entre les institucions de la terra i l'autoritarisme de la monarquia, i que el doble paroxisme. El rei va acabar dient que ell no havia de respondre davant ningú, cosa que evidentment no tenia res a veure amb el pactisme ni amb el respecte a les constitucions. I que, gràcies al decantament popular en favor del príncep, va permetre a les institucions anul·lar les oposicions internes, excepte les pagesos de remensa, i dotar-se d'un organisme conjunt, el Consell del Principat, que dirigiria la guerra. La seqüència que porta la guerra és prou coneguda. Detenció del príncep de Viana a finals de 1460, reacció a favor d'ell que porta la Concòrdia de Vilafranca a l'estiu següent, per la qual es prohibia el rei entrar a Catalunya i es nomenava el príncep lloctinent perpètu al Principat, mort d'aquest l'any següent amb sospites d'enverinament que més requeien sobre la madrastra, Joan Enríquez, liquidació de la busca reialista, acusada de conspirar amb el rei, fracàs de l'intent de concòrdia amb els pagesos de remensa, molt semblant al que després seria la sentència vital de Guadalupe, alçament d'un exèrcit de la Generalitat per anar teòricament per lluitar contra els pagesos de remensa, marxa de la reina i el príncep Ferran a Girona i trencament de la concòrdia de Vilafranca per part del rei amb l'ocupació de Balaguer. Seguirien 10 anys de guerra. La guerra, i això no es requereix gaire explicacions perquè val per tota guerra, porta la crisi al seu punt àlgid. Va durar 10 anys. Segurament cap dels contendents esperava que fos una guerra tan llarga. Va durar 10 anys, sobretot per la resistència dels remenses, que van parar el primer cop quan la Generalitat o el Consell del Principat tenia avantatge. Va durar 10 anys i no va durar més perquè els contendents van ser incapaços d'acumular prou mitjans i la guerra va acabar per exhaustió. Ni els uns ni els altres tenien diners per tirar endavant. El finançament de la guerra va córrer en gran part a càrrec del municipi de Barcelona, que l'estiu de 1462 va votar un impost extraordinari de 60.000 lliures que es van gastar ràpidament. A finals de 1463 gairebé no en quedava res. Tampoc esperaven potser que la guerra durés més. En endavant, la despesa regular va minvar molt i es va haver de finançar apujant els impostos sobre els que viures, per tant, apujant el cost de la vida, venent censals i traient diners a bestreta de la taula de canvi
que acabaria fent fallida l'any 1468. També la Diputació va emetre una gran quantitat de censals. Tot plegat era clarament insuficient. Llegint les cartes dels caps militars, són un seguit de clams en demanda de diners i d'armes que els són subministrats amb comptagotes, de vegades doncs, amb un comptagotes que fa estremir, i posa doncs, prova de manifest aquesta manca de recursos i també potser la manca d'organització. En tot cas, el que ens interessa és que la guerra va significar un cop molt dur per a l'economia catalana a causa de les dificultats que va representar per al comerç, els setges de Barcelona i d'altres ciutats, com el de Girona, i l'impressionant despesa de capitals i balafiament de mitjans de transport, la pèrdua de mercats exteriors i l'empobriment del mercat interior. El comerç no s'interrompé mai del tot. El port de Barcelona no va estar mai, diríem, aïllat, però, evidentment, que va quedar molt debilitat. La millor demostració del canvi, per a mi, l'ofereix, la més clara com a mínim, encara que no sigui la més important, el Consolat de Bruges. Fins a la guerra es va denominar, s'havia denominat, Consolat dels Catalans. Després de la guerra passa a denominar-se Consolat dels Aragonesos. I això respon no a motius polítics, sinó realment al pes dels comerciants d'una i altra procedència a Flandes. No. Com diu Vilar, i tampoc no es pot discutir, la crisi sobreviu a la guerra. La guerra acaba amb la capitulació de Pedralbes, que parteix de la base que no hi havia hagut rebel·lió, que no hi havia vencedors ni vençuts i que tot havia de tornar a la situació anterior a la guerra. Era una solució magnífica, inesperada gairebé podríem dir, però utòpica, inaplicable, perquè no s'adequava a la realitat. Hi havia vencedors, i el rei estava obligat amb ell. I, d'altra banda, el país sortia de la guerra decadent econòmicament i anorreat políticament. Acomplir la capitulació implicava resoldre quatre problemes, aquí més complicat, de solució gairebé impossible, que van dificultar llargament tant la pacificació com la represa econòmica. Aquests problemes eren restituir les propietats sense perjudicar els nous propietaris, els partidaris del rei. En segon lloc, mantenir els drets dels senyors i alhora satisfer les aspiracions dels remenses. Reformar les institucions i recuperar l'economia. Anem-los a veure també molt ràpidament. Joan II va prometre el retorn de les propietats confiscades, però al mateix temps en va exceptuar de la restitució els béns concedits a les persones que li eren més properes. Però aquests béns no retornats eren a la vegada baronies senceres, Pinós i Mataplana, Bellpuig, etc. I en el cas dels censals, que també s'havien de retornar, va establir que els seus principals partidaris continuarien cobrant una tercera part dels censals que retornessin. Fet i fet, durant la vida de Joan II, es van recuperar molt poques propietats. La qüestió es va resoldre en les importantíssimes corts de 1480 i 1481, a les que ens haurem de referir repetidament. Les corts van concedir a Ferran II un subsidi de 100.000 lliures, que la situació del país en aquell moment eren molts diners, destinat a compensar els seus partidaris. I amb això, doncs, es va poder aconseguir el retorn de gairebé totes les propietats. En tot cas, el problema va desaparèixer. Pel pagament dels censals,
als que la Generalitat i molts ajuntaments no podia fer front a les pensions, es van establir rebaixes d'un 20 a un 40% en el fort de les pensions. De fet, aquestes durant la guerra s'havien fixat altes perquè el diner només sortia si era ben pagat. De manera que després doncs es fan rebaixes que van del 20 al 40% segons si els tenidors havien estat afectes o desafectes a la causa monàrquica. Pel que fa al conflicte remensa, convé recordar que els remenses havien salvat la corona durant els primers temps de la lluita i que havien estat sempre una força de xoc del bàndol reialista. Però molts senyors de remenses van també acabar lluitant al costat del rei. De fet, a partir del 1465, sobretot, doncs, hi ha una atracció de senyors, de notables, per part del rei, que acabarà doncs, fent que la major part de la noblesa i dels senyors de remenses acabin al bàndol reialista. La política remensa torna així, doncs, a les contradiccions d'abans de la guerra. Els senyors arruïnats intentaven cobrar les rendes endarrerides a uns pagesos tan o més arruïnats que ells i gens disposats a pagar. El monarca legislava a favor dels uns o dels altres, mentre sobre el terreny sovintejaven les topades. De fet, els remenses es mantenien expectants, però amb les armes a la mà. L'anul·lació a les mateixes corts de 1480-1481 de la sentència interlocutòria d'Alfons el Magnànim de 1455, renovada en 1457, va tenir com a resposta la Segona Guerra Remensa de 1484. Exèrcit contra turba a Camp Obert, els remenses van ser derrotats i el seu cap, Pere Joan Sala, fet presoner, va ser executat a Barcelona. Però reunir les tropes per anar a l'encontre dels remenses havia estat molt difícil per manca de diners. Mentre que, l'endemà de la derrota, els remenses continuaven actuant i al cap de pocs dies saquejaven Montcada, a les portes de Barcelona, i ocupaven castells, els senyors dels quals, quan eren requerits doncs, a recuperar-los, manifestaven que no hi podien posar guàrdies perquè no els podien pagar. Aquest va ser el moment idoni perquè el rei proposés, es proposés i gairebé s'imposés com a àrbitre. El resultat, però conegut, és la sentència arbitral de Guadalupe de 1486. No és per casualitat que sigui de Guadalupe. El rei va cridar els principals cabdills i caps de sindicat remenses i se'ls van dur fora del país on els podia pressionar més. Però, en fi, en tot cas, s'ha discutit molt, i encara es discuteix, i potser ho discutirem avui, sobre si la sentència va ser una victòria pagesa o senyorial. I home Filero, amb tota convicció, en el bàndol que defensa una victòria pagesa. Evidentment, no una victòria absoluta. Perquè la sentència va costar cara. Cada llar revença va haver de pagar les rendes endarrerides des de 1480. Era molt, però havien de pagar 20 anys abans. A més de 10 sous per cada malús i 50.000 lliures al rei per haver-lo agreujat revoltant-se contra la seva autoritat. Ferran II oblidava, o menys tenia, que devia la corona i potser la vida a la primera revolta remensa. I encara, compensació, en aquest cas realment ridícula, 6.000 lliures més per indemnitzar els senyors. Es devien tocar lliure per cap, més o menys. Per aquest preu, i a canvi del manteniment de les rendes de la senyoria lodial, els remenses obtenien la llibertat. L'abolició de les rendes... Per aquest preu, i a canvi del manteniment de les rendes de la senyoria lodial, els remenses obtenien la llibertat, l'abolició dels mals usos i del dret de prendre i maltractar, i la possessió dels masos rònecs. I encara, la fossilització dels pagaments i la llibertat d'empresa, o sigui, la possibilitat de vendre o comprar el mas o les terres del mas, de tenir més d'un mas per compra o per casament, decidir masos
o terres en parceria, etc. Al meu parer, hi ha dos fets que mostren l'avantatge que la sentència va representar per als remenses. El primer, que la baixa noblesa pràcticament es va extingir. Es va extingir per manca de rendes suficients per a mantenir el seu nivell de vida. I el segon, que després de Guadalupe, els enfrontaments en el camp català es centraran en el delme, que en molts casos era la millor renda que els quedava als senyors. En tot cas, no hi ha cap dubte que el més beneficiat va ser el rei. El problema polític, encara que l'he deixat pel final, no era pas el menys important. Calia tornar a posar en peu tot l'aparell de govern del país. Calia reformar les institucions, sanejar-les, ja que estaven ofegades pels deutes. No era gens fàcil. Les institucions havien de funcionar sense deixar de banda la legalitat ni defraudar en excés els seus creditors, la gent que havia lliurat els diners per a seguir la guerra. De tot plegat, en depenia la pacificació del país. Condicions a les que s'afegia una altra de tant o més important. Durant la guerra, l'encara príncep Ferran s'havia casat amb Isabel de Castella l'any 1469. Per tant, Catalunya no tornaria a ser centre polític. Calia establir un nou marc de relació amb la corona, un cop era evident que el rei només visitaria esporàdicament Catalunya. El sanejament de les institucions va començar també a les Corts de 1480-1481 amb el reconeixement de part per part del rei dels censals nous, o sigui, dels censals de la Generalitat emesos durant la guerra, i amb la fixació de les formes com els municipis havien de pagar o podien pagar els seus creditors. Tot i això, les institucions continuaven generant dèficit. A la fi, el rei va intervenir primer la Generalitat i més tard el Consell de Cent. Quan era una mica tard, em deixo els detalls. Aquesta intervenció va acabar amb la insaculació en les dues institucions. I també amb la reforma del municipi en un sentit aristocràtic. Ferran II va desfer aquella democratització de 1455 i va donar majoria al patriciat urbà. Es fiava més d'ells que no dels seus antics aliats de la busca. La insaculació impedia la lluita de partit. Bé, però abans que res, convé dir que la insaculació era una moda a l'època. Abans que Barcelona, o que la Generalitat, s'havia practicat des de Sueca, Xàtiva, des de Xàtiva 1427, a Saragossa, però també l'havien adoptat voluntàriament molts gremis i era, més a més, un fenomen internacional. En tot cas, la insaculació impedia les lluites de partit a preu d'evitar l'elecció dels millors i, sobretot, deixava una intervenció decisòria a la monarquia, que es reservava el dret d'insacular i desinsacular. Com diu Vicenç, Ferran volia administradors i no polítics i es fiava més del patriciat que dels seus antics aliats de la busca. La política catalana queia així en un cul de sac, desapareixia com a tal política, almenys en el designi reial. En realitat, va haver moments de tot. Amb aquestes reformes, en tot cas, el rei aconseguia un poder preeminencial, o sigui, actuava d'acord amb les lleis, sempre i quan no el molestessin massa. Com a contrapès teòric, a les Corts també de 1480-1481, Ferran II havia acceptat l'anomenada Constitució de l'Observança, segons la qual la Generalitat havia de vetllar pel compliment de les lleis i, en cas d'infracció, posar-ho en coneixement de la Reial Audiència, que havia de decidir en 10 dies si es tractava o no d'un contrafur. Era una espècie de tribunal constitucional, però com a mínim amb un termini més fixe. Tot i que Vicenç considera aquesta organització, diríem, com la culminació del pactisme, en realitat era una muralla de paper. Ni els càrrecs militars ni els oficials extraordinaris no l'havien de jurar. I els jutges, de nomenament reial, es guardaven prou bé
de molestar el monarca i els seus representants. Només les infraccions menors podien tenir èxit en aquest cas. Doncs. Ja el 1633 els diputats en denunciaven la perversió. El domini de la monarquia sobre Catalunya es va replar amb la introducció de la Inquisició. Barcelona va resistir 3 anys, com Saragossa abans. El decret és de 1284, els inquisidors no van arribar fins a 1287, perquè la Inquisició era vista, a part de com una institució castellana, que ho era, també com un instrument de poder monàrquic i com un tribunal de procediments, els procediments dels quals conculcaven totes les lleis de la terra. I, a més, representava un obstacle important a la necessària recuperació econòmica. La majoria de conversos, importants encara, no tant en el món de la banca, però sí de petit préstec, i en alguns sectors productius com el corall, van fugir. I els que es van quedar, molts dels que es van quedar, ho van pagar car, van pagar amb la vida. El tribunal aviat va perseguir, a més, també l'homosexualitat, la blasfèmia i altres delictes. De manera que fàcilment podia actuar o amenaçar amb actuar contra les persones que resultessin molestes per al monarca o els seus representants. Fins i tot Vicenç, sempre tan ferranista, diu, referint-se a Barcelona, que la introducció de la Inquisició és una de les dates més fosques de la seva dramàtica història. Em sembla que aquí vaig saltat. No. El darrer punt, el més important per a nosaltres, potser, vora el polític, és el redreç de l'economia. Les circumstàncies internes i externes, tant polítiques com econòmiques, van impedir el retorn de l'economia catalana al seu antic esplendor. De fet, els anys de postguerra estan marcats per la invasió d'articles estrangers, la pèrdua de mercats exteriors, les dificultats per recobrar deutes i cobrar les rendes, i només la capacitat de treball no es va veure massa afectada. Però, com que la demanda era escassa, hi va haver doncs, una gran fugida d'artesans cap a altres bandes. Ja els consellers es queixen repetidament del despoblament de la ciutat. Es va intentar frenar la decadència amb repetits intents legislatius, el més conegut dels quals és l'anomenat redreç de la mercaderia, sorgit també de les Corts de 1480-1481. Es tractava d'uns aranzels destinats a protegir la importació dels productes, dels principals productes que fabricava la manufactura catalana, draps, ferrobrat, corall i productes de la pell i del cuiro. I també, com a ajuda, de la creació d'un mercat reservat a l'illa de Sardenya, on només els catalans podien portar-hi teixits i comprar-hi corall no obrat. Més tard, el 1604, la reserva de mercat es va ampliar també a Sicília i Nàpols i encara més tard a les places del nord d'Àfrica. Les mesures són una clara mostra de la pèrdua de competitivitat en els mercats internacionals i, pitjor encara, de l'escassa confiança en recuperar-la. Tampoc la seva eficàcia no va ser gaire gran i, en tot cas, va ser molt lenta. Jo crec que va ser més la recuperació, el dia a dia, el treball dia a dia, la millora al camp, el que va permetre la recuperació. Però, en el millor dels casos, van fer falta 20 anys per a sortir de la crisi i instal·lar-se en la mediocritat. En efecte, Milà proposa l'any 1492 com el moment inicial de la represa. Potser, en alguns aspectes, podríem començar el 1484-85, però és igual. Aquesta represa està facilitada per la recuperació interior i pel canvi de conjuntura internacional. Com he dit, hi ha una millora de l'agricultura, no perquè hi hagi noves tècniques, ni perquè es produeixi més, sinó, sobretot, perquè la fi de la guerra i del conflicte remensa donen seguretat i un millor passar a la pagesia, creant un mínim mercat a la pagesia. El tèxtil continuava sent el principal sector productiu, afavorit pels avantatges a Itàlia i al nord d'Àfrica, i amb més exportació
de teixits de qualitat mitjana i baixa, però amb un important pes encara dels teixits fins, dels vintens en amunt, que en algun cas que s'ha pogut documentar, doncs venen a equilibrar amb valor, tant valen els pocs teixits fins com tots els teixits més senzills. La represa es caracteritza també per un augment de les poblacions exportadores dins d'un gran arc, el quadrant podríem dir nord-est de Catalunya, en uns límits que podríem posar de Barcelona, Manresa, Berga, Ripoll, fins a Puigcerdà, fins a Perpinyà, perdó. I darrere el tèxtil segueixen els sectors de sempre, la pell i el cuiro, però m'interessa destacar que emergeix amb molta força un sector que serà, podríem dir, el sector amb més capacitat d'exportació de l'economia barcelonina a l'edat moderna, el vidre obrat. I darrere d'ells encara apareixen altres productes de petit luxe. Pintes, navalles, mànecs de navalla, estolls de barber, vanos, que trobem exportats fins a Lisboa. En definitiva, el comerç va ser el gran derrotat de la guerra. Era la gran força en el moment de puixança, ara és el gran derrotat i també el llast, diríem, per la represa. Els nomenaments de cònsols als anys 1472-1478, o sigui els anys posteriors a la guerra, no van més enllà de l'Adriàtic. Si bé el comerç amb Rodes es mantingué relativament actiu fins a la conquesta turca de l'illa el 1622, però més per interessos de l'ordre hospitalària, que necessitava enviar-hi diners i per això no li enviava mercaderies, que realment pel seu comerç directe. A la dècada dels 80, tot i això, alguns comerciants s'arrisquen fins a Alexandria, on no hi arribaria cap nau catalana, però, fins al 1495. Aquest viatge va ser saludat com l'inici d'una nova era, però més aviat es tractava del cant del cigne. Entre 1477 i 1503 hi ha documentats 31 viatges a Orient, poc més d'un viatge per any, i només 5 o 6 d'aquests consten que arribessin, diríem, fins a les costes continentals. En el moment de màxim esplendor, el nombre de viatges per any era de més de 4. De fet, a partir de la guerra, el centre comercial de la Corona s'havia desplaçat a València, que reunia gran part del comerç internacional. L'activitat comercial es concentra més que mai en el Mediterrani occidental, Sardenya, Nàpols i el Magrib oriental, també a Provença, a l'empara d'aquests privilegis comercials. Però aquests privilegis van ser moltes vegades poc respectats. Els governants castellans en feien sovint cas omís, sobretot quan es tractava d'importadors genovesos, que tenien cada cop més importància dins de l'economia castellana i, de fet, van quedar abolits amb l'aliança de l'emperador amb Gènova el 1528. El retrocés dels mercats mediterranis es veia compensat per una major atenció al comerç amb Castella, en dues direccions, les fires de Medina i la Baixa Andalusia. La prolongació d'aquesta ruta cap a Lisboa i Bruges va quedar com a molt residual. A les fires de Medina s'hi podien vendre draps i cordellats, productes de cuir i pell, vidre obrat, o sigui, principals productes de producció barcelonina, a canvi de llana i, sobretot, el que s'anava a buscar era plata. L'arribada de plata d'Amèrica feia que l'evolució dels preus resultés favorable a Catalunya perquè la plata a Castella era barata. A la Baixa Andalusia el comerç es va recuperar més tardanament, no va ser mai gaire voluminós i, de fet, era un comerç més aviat estratègic, un comerç de pas, un comerç de grans xarxes. I trobem grans mercaders, com els Viastrosa, que mantenien relacions comercials des de Madeira, Anglaterra i Flandes, fins a Rodes i Alexandria. Alguns d'aquests grans comerciants s'acaben radicant a Andalusia i abandonant Barcelona,
que ofereix menys possibilitats de negoci. El cas més conegut és els Benavent, que es convertirien en nuclis per matrimoni en els Benavent de Cabeza de Vaca de Xerès. D'aquests mercats procedien tradicionalment cuis i pesca salada i els anys dolents blat. Ara s'hi afegien dos productes més remuneratius, el sucre i els esclaus. Però la contrapartida catalana no aconseguia equilibrar la balança. Per tant, només era rendible integrat en xarxes més grans com les dels Viastrosa. Com a mostra, podem citar un viatge dels Viastrosa que el 1493 compraven oli a Sevilla per enviar-lo a Rodes amb la finalitat d'adquirir espècies que havien de ser remeses a Flandes. O sigui, hi ha un comerç molt limitat, però encara algunes companyies continuen dins del gran comerç. I a més, trobem també, una mica estranyament, mercadejant a la Baixa Andalusia petites companyies formades als ports de l'Empordà per comerciants locals, fusters de ribera i artesans, que marxen carregats de barrils buig i cistelles de vímet i tornen amb pesca salada que repartien des d'Agde fins a Mallorca i Nàpols. Si s'esqueia, la tornada carregaven també doncs, una mica de sucre, cuiros i algun esclau. Però el problema és que tot plegat no ho podien pas pagar amb les cistelles de vímet. De manera que cal suposar que hi havien de portar diners. Per acabar aquesta pinzellada sobre el comerç atlàntic, només dues asseveracions respecte a l'exclusió o no dels catalans del comerç amb Amèrica. En primer lloc, no es pot negar, encara que hi hagi qui s'entesti a fer-ho, una doble exclusió comercial. De primer, amb la creació de la Casa de Contratació de Sevilla l'any 1503 i després pel testament d'Isabel la Catòlica dos anys més tard. Però la Casa de Contratació deixava fora tothom excepte un petit grup de comerciants sevillans. I això no va impedir que el comerç amb Amèrica es nodrís de mercaderies estrangeres. Els catalans no hi van participar més, segurament perquè no disposaven de productes competitius o bé ho consideraven un comerç massa arriscat i que exigia tenir els capitals immobilitzats durant massa temps. En canvi, no hi va haver mai exclusió personal. Alguns catalans van a Amèrica, fins i tot alguns hi van obtenir càrrecs, però van representar, al llarg del segle XVI, un 1% del total. La tesi recent d'Ivan Armenteros ha realçat un aspecte de la recuperació econòmica fins ara pràcticament inadvertit. Sobretot a partir de 1484, Barcelona es va convertir en una plaça asseguradora de primer ordre. L'empenta es deu segurament a un canvi legal beneficiós i eficaç. No tots els canvis legals ho són, aquest ho va ser. L'any citat es va permetre assegurar fins a 3/4 parts del valor de les mercaderies carregades en naus estrangeres i fins a 7/8 de les carregades sobre naus catalanes, més que en qualsevol altra plaça. Les restriccions que acompanyaven la norma, fins i tot aquesta menor cobertura sobre les naus estrangeres, no sembla que fossin gaire respectades. De fet, ho fa sospitar que la major part dels contractes diuen carregades en qualsevol nau, per tant, passaven per catalanes. Els anys següents veiem assegurar Barcelona, a part de viatges que tocaven al seu port, als ports propers de València, Mallorca o Aigües Mortes, viatges de Cádiz a Flandes, de Canàries a la Baixa Andalusia, de Mallorca al nord d'Àfrica, o fins i tot fins a Ragusa, d'Aigües Mortes a Cádiz, etcètera, etcètera. Senyal de que la pèrdua de capitals no era tan important com acostumàvem a pensar, o bé que la recuperació artesana i comercial proporcionava ja alguns beneficis. De fet, els asseguradors que coneixem acostumen a ser grans mercaders, els Viastrosa, els Benavent, els Fonts s'hi dediquen, però també acceptaven de bon grat participacions fins i tot en quantitats petites de qui volgués arriscar en el negoci. Era una inversió atractiva per molta gent, a base de posar petits capitals, petites quantitats, amb moltes assegurances. No tot ha sortit malament, per tant, doncs, en conjunt podien obtenir beneficis.
La recuperació, doncs, sembla evident, però és limitada. Els ingressos pel periatge van créixer ràpidament, de 1.500 a 1.625 sobretot, però el 1.525, fins al 1.625, no van superar la pitjor xifra d'abans de la guerra. I el nou màxim no es va mantenir gaires anys per les dues raons ja citades: la caiguda de Rodes en mans dels turcs i el pacte entre l'emperador i Gènova. Què va significar, de fet, doncs, van significar, de fet, en conjunt, una retracció del comerç a un comerç de cabotatge al quadrant nord-est de la Mediterrània. Aquesta retracció va significar també una disminució del comerç atlàntic. Els problemes del Mediterrani van també comportar una retracció del comerç atlàntic. Alguns comerciants, com he dit, es van traslladar a Andalusia, van abandonar el comerç mediterrani, perquè l'un no era sostenible sense l'altre. La recuperació catalana tenia un sostre molt baix, i és que no és el mateix vendre espècies que vendre anxoves. Bé, hauria de parlar de la reforma monetària de Ferran II, és un tema secundari i permetreu que me'l salti per no exagerar massa. Com a conclusions, doncs, Catalunya es va trobar al darrer quart del segle XV en una situació desfavorable tant en l'aspecte polític com en l'aspecte econòmic, per un conjunt de factors interiors i exteriors. En l'aspecte polític, l'allunyament i el creixent autoritarisme de la monarquia feien que l'estat català ho fos més de dret que de fet, i pitjor encara, que des de fora fos invisible, quedés englobat dins de la monarquia hispànica. L'antiga comunió d'interessos entre el rei i el regne s'havia trencat ja amb Alfons el Magnànim, i el context internacional estava marcat per la transformació de les monarquies en estats, que no en estats nacionals, com de vegades es pretén, simplement en estats monàrquics. I també estava marcat per una tendència creixent a l'absolutisme. Per la seva banda, l'economia, debilitada ja per les crisis i les lluites que van dur a la guerra i per les traves al comerç a Orient i Occident, es va recuperar molt lentament per estabilitzar-se a un nivell molt inferior al medieval i créixer després, però ja molt endarrerida respecte a les economies capdavanteres. De fet, la Catalunya de començaments del segle XVI no disposa ni de capitals ni de productes comparatius per integrar-se en el comerç internacional principal de l'època, el comerç atlàntic. Va quedar atrapada en la decadència general del comerç mediterrani. Tot i això, em sembla injusta la frase de Vilar de que Catalunya no tenia ni els capitals ni els homes d'empenta. Jo crec que els homes, el capital humà, sí que es mantenia. En aquestes condicions, el redreçament no va anar gaire lluny. Catalunya s'havia convertit en un racó de món, la potència política i econòmica medieval s'havia esvaït per no tornar, tot i que el seu record ha estat durant segles un pal de paller de l'orgull com a poble, qualitat imprescindible per al manteniment del sentiment nacional. Moltes gràcies.